Hola, com estan? Benvinguts a una nova edició de la Setmana de la DIPU. A partir d'ara els anem a contar tota la informació de tot allò que genera esta institució, la Diputació de València. Amb el sumari anem a començar el nostre repàs. La plaça de Bous de València es transforma per convertir-se en un recinte on gaudir del millor tennis el primer cap de setmana d'abril. Els contarem com és eixe procés. En els últims 2 anys, Utiel ha rebut un total d'1,4 milions d'euros en ajudes, 300.000 euros més que en el període anterior. Fonamentalment, la inversió s'ha dedicat a reparar places i carrers urbans. La Falla Palleter Erudito Orellana de València, en el seu 50 aniversari, ha recolzat el projecte Càncer de mama triple negativo que dirigeix la doctora Anna Lluc. La DIPU ha col·laborat amb esta iniciativa. L'ajuda de la Diputació de València permetrà que l'alberg de Vallada obriga pròximament. El paratge de les Ermites servirà de punt d'atracció turístic per a les persones interessades en la natura. I saben on es troba un impressionant museu que recull tota la història de les arts gràfiques i la impremta? De seguida sabran la resposta. Només acabar la Fira de Bous de Falles, el recinte taurí s'ha convertit en una instal·lació per a poder gaudir d'una eliminatòria de la Copa Davis de tennis. Això sí, s'haurà de baixar el nivell de la plaça i adequar algunes de les seues dependències per exigències de la competició. Com ara veuran, així es produirà el procés. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, junt als diputats Toni Gaspar i Isabel García, ha visitat les obres de condicionament de la plaça de Bous per als quarts de final de la Copa Davis. Unes obres que marxen segons el previst i que estaran a temps per a que el proper 1 d'abril els jugadors espanyols i alemanys comencen els entrenaments. Per a Rodríguez, la celebració d'aquest esdeveniment és tot un èxit per a València. Un recinto que permite, que da muchísimo juego, ¿no? Un recinto que tiene un encanto especial, un recinto en el que, desde luego, si conseguimos ese lleno de 11.000 personas y conseguimos la presencia de Rafa Nadal, tendremos muchísimos motivos para estar orgullosos. Per la seva banda, els encarregats de transformar l'espai taurí en un recinte esportiu de mida internacional han assegurat que, malgrat l'ajust a temps del que disposen, els plaços es compliran sobradament. La parte de los corrales, la parte del patio de caballos se va a convertir totalmente, los vestuarios de los jugadores están en los toriles y los jugadores saldrán al ruedo por donde salen los toros en una corrida normal. Unos trabajos que vamos a realizar en un tiempo récord de 3 días, más que nada porque había un poco espacio de tiempo hasta la eliminatoria y previniendo si puede llover, algunos días de lluvias, pues hemos querido realizar con una aceleración máxima para después el periodo de acoplamiento de la pista, asentamiento, que lleva unos 3 o 4 días, pues poderlo realizar con una gran holgura. 11.000 espectadors podran gaudir de la gran cita del tennis els propers 6 i 8 d'abril a la plaça de Bous de València. Utiel ha reparat carrers i places del centre urbà i de les seues aldees amb més de $500.000 d'euros procedents de la Diputació de València. Sens dubte, l'obra més cridanera és la rehabilitació de la Puerta del Sol, una actuació amb una inversió de vora 300.000 euros i que, a més, servirà per a ser un punt de trobada veïnal. La Diputació de València té previst invertir enguany més de 4,5 milions d'euros en la plana Utiel-Requena. El president Jorge Rodríguez ha recorregut la comarca per a explicar els pressupostos de 2018, uns pressupostos municipalistes i amb un marcat caràcter social. En el caso de la comarca Utiel-Requena ha habido una apuesta muy clara. Yo creo que además se puede ver de una manera muy clara con una comparativa. En los últimos 2 años del anterior equipo de gobierno fueron unos 6 millones de euros los que llegaron a la comarca y en estos 2 primeros años de la legislatura han llegado más de 9 millones de euros. 9 millones de euros que han llegado a todos y cada uno de los municipios, que además, solo por ejemplo en servicios y obras municipales se han convertido en unos 2.800.000 euros, que solo en planes de empleo van a suponer 200.000 euros. A aquestes inversions cal sumar altres actuacions importants, com les relacionades amb la millora de la xarxa de carreteres. Un exemple és el reforç del ferm de la CB465 a Caudete de les Fuentes o l'ampliació en la CB473 a Utiel, de les Cuevas a la N330, amb un cost previst de quasi 2 milions d'euros. Ja saben que la Diputació de València ajuda a fer realitat els diferents projectes dels municipis i les comarques a través de diferents línies d'inversió. És el cas d'Alfarb. La vicepresidenta d'esta institució, Maria Josepa Amigó, ha visitat esta localitat de la Ribera Alta per a conèixer de primera mà 2 dels projectes que, sens dubte, ajudaran a millorar la vida dels seus veïns.
L'Auditori i el Centre Social i Educatiu del FARP estan cada vegada més a prop. La construcció d'aquests dos edificis continua endavant gràcies al suport econòmic que la Diputació de València proporciona al consistori del FARP. Els últims anys, el municipi de la Ribera Alta ha rebut vora 350.000 euros d'inversió de la Diputació per a fer realitat dos projectes molt reivindicats per les veïnes i veïns del FARP. El projecte el que té en compte és que quasi són més músics que gent en la sala de butaques. Per què? Perquè tenen una banda de més de 100 músics, el que per una població com el FARP, la veritat és que és una autèntica barbaritat. Però no sols la societat musical, la banda de música, sinó també l'escola de tabal i dolçaina, el grup de danses, l'escola de teatre. Això per a una població com el FARP representa un món cultural espectacular. A més de l'auditori, el FARP també comptarà amb un centre social i educatiu que albergarà la biblioteca i una sala polivalent per a realitzar activitats culturals. El nou centre s'ubicarà a l'edifici de l'antic Ajuntament i ha percebut una ajuda de la Diputació de 50.000 euros per a la seva construcció. Ara mateix tenim una biblioteca ubicada en un segon pis, sense ascensor ni eixides d'emergència ni llum natural, i la veritat és que és molt inaccessible. El que volem és fomentar l'educació dels majors i dels joves amb un espai adequat per al seu ús. Les inversions totals que ha realitzat la Diputació en el FARP ascendeixen a quasi 930.000 euros en aquesta legislatura. A més de l'auditori i el centre social educatiu, aquests fons han permès també la reparació i millora de diversos vials del municipi com els camins Alginet i Sueca. Vallada està d'enhorabona perquè en breu podrà disposar d'un nou alberg situat en el paratge de les Ermites. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, va visitar les obres de remodelació fetes amb fons provincials i que permetrà a esta localitat de la Costera disposar d'un espai privilegiat per estar en contacte amb la natura. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha visitat l'alberg de Vallada, en el paratge de les Ermites, un espai moblat i condicionat amb una inversió de 100.000 euros de la corporació provincial. I quan ens van presentar este projecte i quan vam estar parlant de la possibilitat de ficar en marxa una estructura, inacabada i que tenia la seva dificultat per tractar de garantir la seva rentabilitat econòmica, la veritat és que la Diputació va voler també estar al vostre costat. En la Diputació de València hi ha una obsessió, que és veure com modestament podem contribuir a la generació d'ocupació, com podem aconseguir que els pobles, especialment els més menuts, especialment els de l'interior, puguen garantir la seva supervivència perquè tinguin capacitat per a mantenir a la seva gent vivint allí. Una nova infraestructura ubicada en plena Serra Grossa amb la qual Vallada podrà oblidar la càrrega econòmica que tenia en la motxilla i afrontar un millor futur i més sostenible. Cada actuació que estem aconseguint i la inauguració de l'alberg del paratge de les Ermites és el millor exemple, forma part d'un projecte global, integrador, en el que cada aspecte s'insereix en el conjunt i fa que el projecte, que és tot el poble de Vallada, marxe com cal. La inversió en l'alberg forma part del 1 milió d'euros destinat per la corporació a Vallada entre els anys 2016 i 2017, una aportació que ha triplicat la de 2014 i 2015. La lluita contra el càncer de mama és cosa de tots, també de les Falles i de la Diputació de València. Per això, la vicepresidenta d'esta institució, Maria Josep Amigó, visitava la Falla Palleter Erudito Orellana de València, que en el seu 50 aniversari ha volgut recolzar el projecte Càncer de Mama Triple Negativo que dirigeix la doctora Anna Lluc. Aquests dies fallers, milers de persones han plantat l'esperança contra el càncer de mama. Visitants de tots els racons del món han participat en les activitats programades per la Falla Palleter Erudito Orellana. L'objectiu, fomentar la investigació d'aquesta malaltia que va afectar l'any passat a 100.000 dones en Espanya. Es que es una iniciativa fantástica, que una falla, con la falla del Palleter, decidisca celebrar el 150 aniversari plantant aquesta falla que han decidit nomenar-la Plantar l'Esperança per a fer visible la lluita contra el càncer i comptar amb artista faller com Manolo García i també amb la doctora Lluc, que ha col·laborat i la tenim ara sí mateixa, fem una xerrada. És una iniciativa fantàstica. La vicepresidenta ha assegurat que la Diputació de València sempre estarà al costat de la lluita contra el càncer de mama. Per això, la corporació ha col·laborat de manera econòmica, amb la intenció de conscienciar a la ciutadania i continuar investigant per acabar amb una de les pitjors malalties del segle XXI.
tenim més coses que contar-los, anem a repassar altres qüestions d'actualitat que ens deixa la Diputació de València i comencem parlant del Movim, que tindrà una nova subseu a Titaguas. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, té molt clar que la cultura ha d'arribar a tots i cadascun dels racons de la nostra província. Ara fins Titaguas, perquè és allà on es va instal·lar el nou centre de difusió cultural associat al Movim. Aquest museu es dirà la Casa de les Llums i estarà ubicat en un edifici històric d'aquest municipi de la comarca dels Serrans. El projecte ha sigut presentat pel president de la Diputació de València, el diputat de Cultura, Xavi Rius, el director del Movim, Rafa Company, y el alcalde de Titaguas, Ramiro Rivera. Hoy presentamos un proyecto, yo creo que muy ilusionante, que además permite cumplir con tres de los objetivos que nos hemos marcado como equipo de gobierno, ¿no? Un primer objetivo que supone la recuperación de nuestros ilustres olvidados, en este caso un ilustrado como era Rojas Clemente, ¿no? Por otra parte, nos permite también trabajar en la descentralización de la cultura. Para nosotros era esencial el tratar de conseguir que la cultura llegara a todos y cada uno de los rincones de nuestra provincia, que saliera también de la ciudad, y trabajar en uno de los nichos de mercado que pensamos que tiene un potencial importante para los pueblos, como es el turismo cultural. Pues des de la Diputació avui estem molt contents, perquè un dels tres museus emblemàtics ja ha donat el pas d'obertura als municipis quan se marcaren de fita l'inici de la legislatura. Quiero agradecer mucho el apoyo de la Diputación de Valencia de declararnos centro asociado para que nos garantiza el futuro, que es lo que nos preocupava ahir. Per aquesta subseu del Movim a Titaguas, la Diputació de València ha invertit 130.000 euros i la seva obertura està prevista per a la primavera de 2019. La Diputació de València ha fet entrega a l'associació Mariola Verda d'un camió de bombers que els ajudarà per a poder actuar en els primers moments d'un incendi fins que arriben els professionals. D'aquesta manera, la Corporació Provincial dona resposta a les necessitats d'una associació centrada en la prevenció i lluita contra els incendis forestals. Que es evidente es que al final tant la millora de la dotació d'este parc, que en algun moment ja hem pogut presentar nous vehicles en este parc, i ara tindre també a la Mariola un nou vehicle és algo que millora al final la seguretat del conjunt de la Vall d'Albaida. El vehicle, una bomba rural lleugera, permetrà comptar amb més mitjans d'extinció en un primer moment a l'espera de l'actuació dels bombers professionals. És un vehicle que, malgrat que té anys, no és un vehicle que tinga molts quilòmetres, no són el mateix que les bombes urbanes pesades que treballen els bombers, perquè no ix habitualment, com els camions de bombers que vegem per ahir, només ixen per a incendis forestals, i en aquest sentit pensem que tenen camió per a molts anys. Amb aquesta nova incorporació, l'associació comença els preparatius de la que serà la campanya de lluita contra els incendis 2018, un treball de voluntariat que es finança amb les aportacions dels seus socis i el treball de tots. Bunyol ha realitzat moltes inversions per millorar la vida dels seus veïns i veïnes gràcies a l'ajuda de la Diputació de València. És per això que el president Jorge Rodríguez, acompanyat del diputat de Carreteres Pablo Seguí, han visitat esta localitat per conèixer les actuacions. Primer s'ha reunit amb les diverses associacions del poble en l'antic mercat, avui en dia reconstruït i reconvertit en saló multiusos, formant part d'ixes obres fetes amb fons provincials. Hemos hecho un montón de inversiones que han sido, nosotros llevamos que ha sido como agua en mayo, porque desde el principio, desde el año 2016 en que pudimos empezar las obras, se han hecho unas obras muy importantes para la población. Esta nova Diputació de València pràcticament ha triplicat les inversions al municipi de Bunyol. Un municipio en el que en los dos últimos años de la anterior legislatura, en el 2014-2015, apenas se llegaron medio millón de euros y que en el 2016 y 2017, en los dos primeros años de esta legislatura, han llegado aproximadamente 1.300.000 euros. La visita ha finalitzat en la cotxera propietat de la Diputació i que Bunyol vol aprofitar per al poble. S'està estudiant la fórmula perquè eixa petició puga ser realitat. Les Falles són una de les festes més importants de la província de València i la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, no ha volgut perdre's l'oportunitat de visitar els monuments fallers d'una de les localitats més importants d'aquesta festa, Alzira. Visita obligatòria a Alzira, com no podia ser d'una altra manera, siguent la segona potència en el món de les falles. Després de la ciutat de València, tots sabem que és la ciutat d'Alzira la que més falles alça cada any. La vicepresidenta, acompanyada per l'alcalde Diego Gómez i per part de la Corporació Municipal, ha fet èmfasi als lemes emprats aquest any per la Diputació de València durant la seva recepció fallera.
uns lemes que defenen la igualtat de gènere i la sostenibilitat de la festa. Este any, per la igualtat, som igualtat, les falles som igualtat. I també les falles sostenibles, vull dir que des de l'àrea de medi ambient també hem volgut apostar perquè les nostres falles cada vegada siguin un poc més sostenibles. A la seva visita, Maria Josep va visitar diverses comissions de la localitat. Després va gaudir de la quarta mascletà del concurs de falles a càrrec de la pirotècnia Reyes Martí de Burriana i, per últim, va dinar a una de les falles locals. Arriba la secció Saben on i anem a llançar-los la pregunta. Saben on poden trobar un impressionant museu que recull tota la història de la impremta i de les arts gràfiques. Parlem de màquines històriques, fins i tot de la reproducció de la primera impremta de Gutenberg. Això ho podran veure i trobar al Puig de Santa Maria. El museu es troba a les entranyes del majestuós monestir. Una porta amb regust històric ens dona el bitllet per iniciar un viatge en el temps a la història de la impremta i les arts gràfiques. Ens dona la benvinguda a la rèplica exacta de la màquina que va canviar el món al segle XV, és l'impremta de Gutenberg. El recorregut històric, que va del segle XV al segle XX, ens mostra infinitat de models d'impremtes tipus Boston, Minerva, Plana o Linotípia, amb fotografies de l'època que mostren el dia a dia que es vivia a un taller. Fins i tot trobem la màquina amb la qual es van imprimir diaris històrics de València. I este museu està així fundamentalment per fer-li homenatge a València, que va ser la primera ciutat espanyola on va haver una impremta, i de la invenció de la impremta fins a l'any 1500, que és quan es van imprimir els incunables, en València es van imprimir alrededor de 30 incunables, una xifra molt destacada que parla de la importància que tenia aquesta indústria així en València en aquests moments. Crida l'atenció el cotxe de repartiment que es conserva a este museu, un Ford T dels anys 30. El Museu de l'Impremta és també de les arts gràfiques. Una sala ens mostra com s'enquadernaven els llibres de manera tradicional. Records i tecnologia d'altres temps. No és més que el canvi que van obrir els nostres avantpassats i que ara podem gaudir a este Museu del Puig de Santa Maria. Arriba el moment de repassar l'oferta cultural de la Diputació de València que va des del 31 de març fins al 8 d'abril. Al Museu Valencià d'Etnologia, visites teatralitzades Visqueu el museu. Visitar el museu d'una forma diferent, conèixer com vivien els nostres iaios en la ciutat, l'horta o la muntanya. Visites guiades Descobreix el museu. Visites guiades fetes pels conservadors i les conservadores del museu a les sales permanents i les exposicions temporals. Taller didàctic Disseny de mocadors de Pasqua. A la sala de tallers del Museu Valencià d'Etnologia, crea el teu complement per a embolar el catxerulo. Pinta i decora el teu mocador de coll utilitzant els motius típics de Pasqua que més t'agraden. Al Movim, visita guiada Jo soc memòria de les rapades. Sala alta, visita guiada a l'exposició Jo soc memòria de les rapades, exposició que ret homenatge a les dones represaliades pel franquisme. I al Museu de Prehistòria de València, visita guiada L'enigma del vas, obra mestra de l'art ibèric. A la sala temporal del Museu de Prehistòria, descobreix de la mà d'un arqueòleg les històries que ens narra el vas dels guerrers. I taller Buscant els fragments del vas. A l'aula taller del Museu de Prehistòria buscarem al pati del museu els fragments del vas i aprendrem alguna de les tècniques bàsiques utilitzades per l'arqueologia en les excavacions. I recorden, si volen consultar tota l'oferta cultural de la Diputació de València, poden entrar a la pàgina web de la Dipu, www.dival.es, i una vegada dins, polsant en l'apartat on posa Acudim. Se'ns ha esgotat el temps i fins ací esta edició de la Setmana de la Dipu. Acabem de passar falles i estem a les portes de la festivitat de Setmana Santa. Nosaltres anem a acomiadar-nos amb aquestes precioses imatges del Museu d'Impremta situat al monestir del Puig de Santa Maria. Gràcies, com sempre, per estar ahí. Ens vegem en la pròxima edició. Adeu.